Hola a tots, benvinguts a un nou vídeo. Avui tocarà un repte molt especial, però que per fer-lo haurem de sortir al carrer, així que som-hi. En què consistirà el vídeo d'avui? Doncs ni més ni menys que en intentar caminar 5 quilòmetres. El que passa és que li he afegit un hàndicap i us estareu preguntant, quin és aquest hàndicap? Doncs que faré els 5 quilòmetres descalç, completament descalç. Un senyor m'acaba de dir que què faig anant descalç per aquí, que em faré mal. I jo li he dit, no. No. I per cert, primer quilòmetre completat ja. En falten 4 més. Bé, ja porto 2 quilòmetres. Aquí segueixo i anem a veure, anem a fer una actualització de com van els peus. Aviam, peu 1 i peu 2. Porto ja 3 quilòmetres!